ens endinsem en un indret que només apareix en mapes oblidats, cases enganxades a un penya-segat, com si resistissin la gravetat i l'oblit. T'imagines un poble que sembla emergit d'una escletxa en la roca, en un paratge infinitament sol? Entre camins oblidats s'amaga un lloc que no surt als mapes. T'acompanyo, lluny dels camins convencionals, a descobrir què queda d'aquest racó que pocs coneixen i que deixa una empremta difícil d'esborrar. A vegades hi ha petits detalls que no es poden deixar passar per alt. Ho veieu? És una pell de serp aquí encerclada amb aquesta pilona que no sé què hi fa, però bé, un petit detallet que algú la va penjar aquí. Arribem a l'entrada del poblet i ja ens trobem aquesta fantàstica casa que sembla que estigui en bastant bon estat, almenys per la part de fora. Sí que aquí al lateral veiem ja alguna coseta al terra. El que se m'ha fet curiós és aquest munter de pedres que hi ha aquí, tal com estan apilotonats. Potser té algun significat si li donem més al tom, però... Tal com em van indicar, aquest munt de pedres es troba així, ja que és una manera de tenir-les ordenades davant de casa. Que pugui semblar... Mira, m'han caigut les ulleres, que ara me les fico, i just, primera troballa. Supercuriós, amb aquests pobles, quan trobes cosetes d'aquestes pel terra. I el que m'agrada és això. Veieu aquestes roques aquí, al mateix... com si fossin part del mateix camí. És que les vistes que hi ha, mira, i la tranquil·litat que respira aquí és impressionant. És veure aquestes obertures. Ostres, que guapo. Que bonic. Mira. Quin esclop, no? No sé, però és bastant... És també pels animals, per ficar-hi al menjar. Aquí hi ha un niu d'ocells. Aprofitarem i ho tancarem correctament. No sigui dit. O no s'aguanti per enlloc. No. Aquí. Sí. Aquesta la mirarem junts perquè està tancada. A veure què hi ha. És que aquestes composicions de fusta és molt guapo. Igual que la balconada que hi ha aquí dalt. Estava una mica al sol perquè és que m'està donant tot just el que us vull ensenyar. I un detall, just aquí, una font. Aquí, o sigui, això devia ser més baix, perquè no pot ser que la font estigui a un pamet de terra. Ara, mentre m'he mogut, he vist aquesta construcció i crec que és un dipòsit, el que està tancat, però dona tota la impressió que sigui un dipòsit aquí superguapo, I una miqueta més cap aquí i aquí ens trobem una altra petita construcció. Hi ha bastantes llaunes de festes i pots ja de fa anys pel terra. No sé si es fa molt poc, perquè com això ràpid s'oxida. També trobem la porta mig oberta. Ja no sé, és a dins o què és això? Ostres, hi ha rampanats, però molts. I es ficaré aquí una miqueta per sobre perquè podem veure després què hi ha. No has vist, Aquest ha vingut ja a atacar-nos, No hi ha dia que no ens vingui a veure algú. Aquí lateralment ja veiem la casa que estàvem veient per la part de sota. El petit detall que no falti de l'entrada dels gats. En aquells temps
Passàvem per aquí i ells tenien tota llibertat per poder entrar i sortir. Això estava molt bé. Està bastant barrat el poble. I això, si ho estic mirant a través d'aquest foradet, està tot caigut. Però el guapo és totes les parets de pedra que segueixen i dona un toc, sí que aquell toc de totxanes és ben diferent, però tot aquest trosset que es veu aquí sembla que estigui fet de fa poc, igual que la que n'estàvem veient, que l'acompanya molt bé. Aquí ja podem observar una miqueta un interior. Ja ho veieu, per als animals aquí vivien 100% de l'agricultura, Sempre va bé mirar que no se'ns escapi alguna coseta. I aquí també, superguapo. Això encara es conserva força bé. El panya. Oh. Ho veieu, aquí també es guarda el terra super bé i menjadores d'aquestes amb un sostre super guapo, perquè totes les fustes aquestes així laterals són guapíssimes. Recordeu que això sempre s'ha de deixar tancat. Encara trobem un altre lateral, llavors amb una altra menjadora, i és supercuriós tal com està penjada. Aquí dalt també hi ha una altra cosa que és com un carro, no? Veieu? L'hem d'imaginar al revés, Poso per aquí agafaven al revés i per allà també i aquí portaven alguna cosa. Si algú m'ho sap dir, doncs benvingut serà. Us ensenyo una mica més. I aquí també, mira, una ampolla de veterano, Osborne. Mireu quin carro més bonic. Sí que hi ha algun trasto dins, però que es pugui conservar encara això, molt guapo, Així seguim visitant aquest bonic racó i mireu quina xemeneia més bonica hi ha també aquí. Seguim per l'interior d'alguna altra casa que també està, aquesta sí que està completament abandonada i es pot veure el seu estat. Ja veieu com aguanten les poques parets de fusta. Sí que hi ha alguns forats aquí al terra que val més no apropar-se molt. I mireu quin cabàs més gran. I aquí, a l'entrada, just quan us he enfocat, ja es veu la zona on també podien petar la xerrada al costat de la fantàstica llar de foc gran. Hi ha racons que han quedat, com es pot veure, a l'oblit. O sigui, la natura ha fet el seu pas i queden les quatre parets amb aquesta fantàstica vall i la penya que l'envolti. Quina tranquil·litat. Amb aquesta que no hi podem entrar des de baix, ja us faig una mini visita aèria perquè us feu també una miqueta la idea del seu estat, que hi ha totes les bigues al terra i encara les mateixes parets és el que aguanta. L'interior d'una altra casa, el poc que quede, també està ensorrat. Sí que a la part superior ja es veu que potser va patir algun incendi, però és que aquí, just a l'entrada, que podria entrar cap aquí per anar a la planta superior, doncs ja està
tanguetem per terra, m'ha caigut. Ja us dic, el que no em passi a mi després de caure'm, i sembla ser que la càmera està bé, doncs es pot veure aquí una miqueta també el que envolta aquest petit racó. I a la part més alta del poble ens trobem aquesta casa, que també hi ha la porta de baix oberta i encara es pot veure alguna coseta de com vivien aquí baix els animals. Ostres, està super bé de temperatura aquí dins. Mireu, a la majoria del poble la construcció està feta sobre la mateixa penya i aprofitaven ja... mosquits de Déu! Aprofitaven ja la mateixa penya per fer la pujadeta de la paret. Estic mirant a veure si hi ha alguna altra habitació, però poca cosa es pot veure per la part de baix, així que anem a mirar la part superior a veure si podem entrar. Per al que m'han informat abans, suposo, perquè encara veig aquí restes de pintura blanca, que això era l'escola del poble. Així que mirem a veure si queda alguna coseta. Quan dic escola, dic que els hi feien classe, no us espereu que hi hagués aquí la gran pissarra o els pupitres, que potser m'estic equivocant, però clar, estic a dalt de tot i la casa blanca que tinc és aquesta. Veieu aquí encara el sostre es veu totalment diferent, sí que està abotit ja de capa caiguda. Aquí és d'on venim, crec, que és el forat que dona a la part de sota. I no hi veig cap altra planta, o sigui, em puc imaginar que potser devien fer les classes aquí. En aquest cas, és el que em puc arribar a suposar. I aquí encara també algunes ampolles abandonades. I just a l'entrada hem vist la petita cuina. Sí, mira, però també hi ha un mini banquet aquí per assentar-se i poder-se escalfar. I més enllà del poble ens trobem la mini esglesieta també afincada aquí. Ben bé, ja ho veieu. Hi ha aquí un forat, o sigui, està també aquí a la penya, super guapa. En aquest cas sí que veiem ja la porta que està tancat i és perquè tingui una miqueta de protecció. Aquí al lateral sí que es pot veure el cimentiri o el que quede d'ell, però aquests poblets encara conserven molt i molt bé les seves petites joies i millor que ho tinguin tancat. Sí que no ens podrem fer a la idea de què hi ha al seu interior, però bé, el detall també de la creu, Veieu? Que bonic. Subscriviu-vos al canal, fem créixer com sempre la comunitat, que dona gust veure que també aquest material, sigui com sigui, també us agrada. Moltes gràcies fins a arribar fins al final del vídeo. Toni l'aventura, gas aquí! Una de les sorpreses del dia ja és trobar-nos... I quan pensava que aquest joc ja no tenia més secrets, vaig topar amb dues persones que encara els recorden viu. El que em van explicar ho descobreixo al pròxim vídeo. I ho treballaven tot l'estiu, claro. Sembrar patates, després cuidar-les, després collint, engordar el ramat, també hi vaques i bueno, tot igual. Va caure bombes per aquí les vores, però aquí al poble no.